francesa i... I a Sa Pobla la festa també es viu amb molta intensitat. Tot just estan a punt de finalitzar les completes l'acte religiós que ha reunit avui diverses autoritats de les Illes Balears. Ara mateix s'acaba de produir aquest clam realitzat per Antoni Seguí, membre de l'Associació de Geganters de Sa Pobla, amb el clam de visca Sant Antoni. Tota la plaça s'ha aixecat a aplaudir i a l'església també. Aquí, en aquest punt on ens trobem ara, la festa encara continuarà amb el baix dels dimonis, dels cacrossos i també amb el piro musical. Molta música i foguerons per tot arreu per celebrar aquest Sant Antoni. Els pobles són molt bons anfitrions i tot Mallorca ve a Pobla, està convidat a venir a Pobla. Ha de venir el bisbe. I avui en guany serà més sonada. Són toques així amb bomba i això, i cada any ja venim a veure-les, sí, molt bé. Jo crec que els pobles poden estar contents, perquè això és seva festa i és molt agradable veure tot aquest renou, tot aquest ambient. És Sant Antoni, només ve un pic cada any, i nosaltres hem de fer un esforç per col·laborar, participar, disfrutar, i mostrar-ho a tots els pobles que vulguin veure.